Hola, bon dia! Avui volia parlar sobre una cosa que estem intentant fer des de l'Assemblea de Joves i és un pla d'ajuda per la gent que està més amb complicacions pel coronavirus. Primerament, volem facilitar un servei de canguratge per les persones que hagin d'anar a treballar i hagin de deixar nens petits amb els seus avis, que en aquest cas és un sector de risc, doncs intentar facilitar això i que els avis no ho hagin de patir. També volem facilitar un servei d'abastiment de productes bàsics i cures, això sí, via telefònica, de 10 a 10, per persones en situació de risc que no es puguin moure o no s'hagin de moure. Per acabar, volem intentar gestionar informació i contacte per una assistència laboral en el supòsit de que tu t'hagis de quedar a casa, hagis d'anar a treballar i molt bé no sàpigues com s'ha de gestionar tot això. Si creieu que necessiteu qualsevol d'aquestes coses, podeu posar-vos en contacte amb l'assemblea per 2 números de telèfon de 10 del matí a 10 de la nit. Això per una part. I per l'altra part, necessitem voluntaris. Totes aquelles persones que vulguin ajudar-nos a gestionar això d'una forma o d'una altra, que puguin aportar coses, doncs us podeu posar en contacte amb nosaltres, ja sigui pels mateixos telèfons, ja sigui per Instagram, ja sigui per un canal de WhatsApp que facilitarem. Amb tot això no curarem el coronavirus, però sí que facilitarem la vida a moltes persones que potser ho estaran passant pitjor que nosaltres. Per això us animo a posar-vos al projecte i endavant!